Vinga, va. No és un mes més. Hombre, hubo un buen follón, eso está a la vista de todo. Octubre, la paraula octubre em desperta Revolució. Repressió. Molta tristor, si és de l'any passat. Tristeza, ràbia. Falta de llibertat. En podríem dir un mes o un nom disruptiu en la història de la Catalunya moderna. Per mi l'octubre va ser essencialment un aprenentatge, una forma d'entendre on vivia i amb qui convivia. Fue el mayor ejemplo de lo que es la desobediencia civil llevada a la práctica en la Europa occidental en las últimas décadas. Bé, va ser un acte, diríem, d'empoderament de la ciutadania i, per tant, va ser un acte, diríem, de llibertat i democràcia de la ciutadania. Se le vio al pueblo en la calle decidiendo, se vio a un pueblo con mucha dignidad que en diferentes situaciones y diferentes edades hacía frente a una fuerza que le estaba negando ese derecho que tenían como pueblo. Superat el primer impacte emocional molt fort i molt negatiu del que veiem, del que estàvem passant a Sant Julià de Ramis, vaig veure que jo seria imparable. Moltíssima gent va col·laborar i vam fer possible que finalment es fes el referèndum. Ese día el pueblo soberano catalán le dio un ejemplo, no solo a España, sino a Europa y al mundo, que el pueblo organizado se junta para defender la garantía de la democracia y de la libertad de expresión.